Bíblia ha estat al llarg de la història font d'inspiració per milers de persones. Segueix sent-ho avui? Et convidem a acompanyar-nos a descobrir la inspiració dels cristians al llarg de la història. Què tal? Benvinguts una altra vegada. Estem contents, feliços, sempre estem aquí joiosos de poder-nos trobar amb aquest espai radiofònic. I avui més perquè tenim amb nosaltres el pastor Félix Baldueña. Què tal, pastor? Què tal? Ell és un home optimista, sempre ve somrient. Sí, estic molt content d'estar sempre amb vosaltres. Quan l'oportunitat ens ho permet, és un plaer estar amb vosaltres sempre. Però jo dedueixo que no és solament la seva alegria perquè vingui aquí a la ràdio a parlar amb nosaltres, sinó que hi ha la porta a dins, com un, alguna mena de cosa a dins que el fa ser feliç i el fa ser content. Doncs l'esperança del Senyor que tenim sempre, evidentment, és una gran ajuda per ser feliç. Doncs per nosaltres també és un plaer que ens acompanyi i que ens transmeti aquesta felicitat. El dia passat estàvem parlant de l'Església, de la manera de apropar-nos i de formar part de l'Església, que era el bateig, i avui ens interessaria que ens expliqués, una vegada un ha acceptat a Jesús com el seu Salvador, s'ha afegit a l'Església, com ha de canviar la seva vida? Quin estil de vida té que tindre perquè estigui a l'alçada d'aquesta crida que ens fa Jesús? El mateix text bíblic diu, a 2 Corintios, capítol 5, verset 17, diu, així que qualsevol que està unit a Crist és una nova creació. Tot allò amic ja ha passat i una nova realitat s'ha fet present. Llavors, la mateixa Bíblia ens diu això, que una vegada estem amb el Senyor, estem arrelats, que estem al seu costat, que hem acceptat el bateig, estem desitjant caminar amb ell, som una nova creació. I això és una cosa per poder vivir, no és una qüestió d'un canvi humà, sinó que hi ha una realitat divina en el canvi d'aquesta persona a ser una nova creació. La Bíblia diu una nova criatura o una nova creació. Home, això és interessant perquè hi ha molta gent que vol ser una nova persona. Hi ha gimnàsies, hi ha, jo no sé, cremes, hi ha maquillatges, hi ha meditacions, hi ha un grapat de sistemes. I si nosaltres puguem arribar a ser més bones persones, o sigui, deixar de ser lo dolents que som per ser bons, ens apuntem tots a ser cristians. Això és la idea. La nova creació és, com parlàvem l'altre dia també, de canviar la teva ment, canviar els teus gustos, canviar el teu caràcter, canviar les teves primeres decisions, les coses que vols, tens una perspectiva diferent, perquè ja no estem buscant les coses materials, no estem buscant el plaer immediat, instantani, sinó que estem buscant tampoc el plaer o la vida per viure per un mateix, sinó que estem caminant amb el Senyor, perquè ell ens ha fet aquesta nova criatura, ell ha fet que siguem una nova creació, que tinguem un cap diferent, unes idees diferents, una ment diferent, que estigui amb ell, al costat seu. Però vol dir que una vegada canvies la teva actitud i et fas cristià, totes les coses t'aniran bé. Totes les coses van canviant amb ell. Vol dir que tot anirà bé. Diu, fins ara em anava tot malament i ara tot anirà bé, serà tot de color rosa. No vol dir que tot em vagi bé o que de moment, que el dia següent ens fem rics, sinó que vol dir que tenim la confiança, tenim la seguretat de que tot el que passi sigui bo, sigui dolent, perquè estem en aquest món, no estem ja a la Terra Nova, sinó que estem en el món i com qualsevol malaltia també som part d'aquest món que està contaminat. El que vol dir és que tenim la confiança, tenim la seguretat de que estem amb ell, de que el coneixem, de que ell ens coneix i llavors les coses són sempre diferents, en qualsevol circumstància, sigui la que sigui, tenim la seva companyia, tenim la seva presència, tenim la seva promesa de que ell caminarà amb nosaltres. I això és molt diferent, de no compartir amb ell, de no creure amb ell, o de creure amb ell, passi el que passi, sigui coses meravelloses o siguin coses com a tots, a vegades doncs, la vida ens porta camins també complicats. I, a veure, quina cosa podríem qualificar com indispensable? O sigui, ideològicament, mentalment, psicològicament, espiritualment, com tenim que alimentar-nos o com tenim que sustentar tot això? El que és indispensable, encara que estem batejats, és continuar menjant.
quan parlem del simbolisme de la paraula de Déu, la Bíblia té un simbolisme del pa físic. Llavors, continuem llegint la paraula de Déu, continuem estudiant la paraula de Déu, continuem rebent els consells bíblics, continuem rebent les seves promeses, coneixent la paraula de lo que ell ens vol dir, lo que com ens diu també que afrontem les coses bones o dolentes. Llavors, a l'estudi de la Bíblia és una cosa que farem sempre fins que vingui ell. I és un instrument que tenim per utilitzar pel nostre bé. O sigui que la Bíblia és fonamental, a l'estudi de la seva voluntat. Ens està dient que Déu ens parla mitjançant la Bíblia? Clar, evidentment. Et deia que és molt complicat estar un dia sense menjar. Doncs per un cristià també hauria de ser molt, molt complicat estar un dia sense poder llegir la paraula de Déu o estudiar la paraula de Déu cada dia una estoneta, que sempre aprenem coses noves i sempre recalquem promeses i sempre aprenem del que el Senyor vol a les nostres vides. Home, estic pensant en que hi ha gent que no pot passar sense el mòbil o no pot passar sense mirar la tele o no pot passar sense qualsevol altra cosa, i ara estic pensant en unes altres addiccions més perilloses, no pot passar sense beure, sense fumar, sense jugar, sense... I això vol dir que el que és cristià quasi que no pot passar sense aquesta paraula de Déu, sense aquesta reflexió, sense aquest acostament a la divinitat. Clar, perquè a més ho fas no com una obligació, sinó ho fas com una cosa que t'agrada, una cosa que és un bé per tu, és com un goig, és com et deia abans la paraula hobby, per això, perquè els que ens agrada fer esport, doncs, hi ha molts que ho fan cada dia, o fan 3 dies per setmana, o i així, o passejar, o el que vol viatjar, o el que vol... Les coses bones les fem molt de gust, no fa falta que ens recordin, escolta, que has de fer això o has de fer l'altre. Llavors, la idea seria aquesta. Quan un fa una cosa, ho fa perquè sap que li agrada, sap que li interessa, sap que li va bé, sap que la necessita, i en aquest sentit la Bíblia és tan profunda que cada dia la necessitem estudiar i així i recordar-la. Solament llegint la Bíblia podem establir comunicació amb Déu? La Bíblia és la voluntat escrita del Senyor, i amb la oració nosaltres tenim el que seria avui en dia, deies tu, el mòbil, seria el mòbil actual, seria l'oració. Seria una comunicació directa amb el Senyor, en la qual podem parlar amb ell, podem escoltar-lo i ens fa més forts també, i la utilitzem per això, per la comunicació, per rebre la companyia directa del mateix Crist, sense intermediaris. Totes les religions o totes les creences religioses tenen, diguem, algun moment especial, alguna festivitat especial, algun dia especial, com per dedicar-lo més a la reflexió religiosa. És així? És a dir, el cristià és cristià d'un dia a la setmana, és de 7 dies a la setmana, és de 6 una mica i el 7 una mica més? Com seria la cosa aquesta? Sí, el cristià és cristià tots els dies de la setmana. El que passa és que la Bíblia, la mateixa paraula de Déu, ens diu que hi ha un dia d'aquest 7 especial, que a més és un manament, és el quart manament, que parla del dia dissabte. El dia de dissabte és un dia especial, un dia sant, un dia en el que podem congregar-nos, podem arribar cap a l'església, podem compartir i podem fer el que és l'adoració al Senyor. Podem trobar, podem cantar, podem estar junts, i la Bíblia parla del dissabte com un dia diferent, com un dia especial, com un dia que ens recorda la creació, com un dia que el mateix Senyor diu: jo sóc el Senyor del dissabte. Per això sí que hi ha un dia específic, com un dia especial diferent als demés, en els que no hi ha feina, en els que podem dedicar-nos de manera completa a estar un dia amb el Senyor 24 hores. D'això vam estar parlant fa 2 o 3 programes enrere, del dissabte, i que era el dia que Déu ens havia especificat per dedicar-li amb ell, i també vam estar veient les maneres de poder adorar amb aquest dissabte. Així que, si els nostres oients volen, poden anar a la nostra pàgina web i veure els programes a la carta, i aquest concepte els hi quedarà més clar. Digue'm un altre assumpte. Quan un és cristià, hem dit que canvia de vida, que els seus objectius són uns altres, que la seva actitud front a la vida i als demés és una altra. Quina seria, a veure com ho dic, la cosa fonamental d'un cristià, el seu desig, el seu objectiu? El moment que tens de goig, de felicitat, d'esperança, de aquí no acaba la vida, i amb la creència del Senyor Jesucrist, que ens ha creat, primer com a creador i després com a nostre salvador. Llavors, el desig que tens tu com a cristià, i que és imparable, que no pots amagar-lo, és compartir aquesta experiència, compartir aquesta creència, compartir l'Evangeli, que és el mateix Jesucrist, amb els demés. I quina preparació o quins estudis tenim que fer com per poder fer això? Sí, la preparació, a part de conèixer la Bíblia per poder compartir-la, i l'oració per comunicar-nos amb el mateix Crist, és, doncs, quan ens preguntin, sempre contestar, com diu la paraula de Déu, amb tranquil·litat, amb sedumbre, diu la Bíblia. Sempre hem estat preparats per contestar, sense discussions, sense cap mal gest,
sinó compartir la paraula amb els altres de manera respectuosa i però tu també explicar el que tu també saps i el que tu també vols que els altres puguin conèixer un dia de manera lliure si ells també volen. Doncs amb aquest bon avient i amb aquest respecte amb el que ens tracta el pastor Félix Baltueña, deixem el programa avui. Gràcies per la seva presència i per haver-nos il·lustrat quin és l'estil de vida que té que tindre un cristià. Si volen saber més, poden acostar-se a la nostra pàgina web, al nostre telèfon, qualsevol punt de contacte que tenim amb aquesta emissora. Gràcies, pastor, i gràcies a tots vosaltres, a tots vostès, per acompanyar-nos. Soc el Jordi Abad, us parlo molt de gust i us espero en el proper programa. En el proper programa seguirem fent noves i animadores descobertes bíbliques.